El cant i la música durant els funerals es presenta a Ferreries des de fa molts anys. Quan Anito Martí era petit, ja es fixava amb Benito Florit, que en aquell moment ja interpretava cants en llatí. Una de les cançons habituals que fa acompanyat de la seva guitarra a tots els comiats és Dorm en pau en Déu reposa, una versió d'una cançó folk americana. Se me va inspirar aquesta lletra quan va morir una fieta que era de la mateixa edat dels meus fills, que devia tenir en aquell moment 10 anys, més o manco, que va morir d'accident. Me va impressionar tant que me va inspirar aquesta cançó, no? I la cantam pràcticament a cada funeral. Abans de començar el funeral, parla amb la família per si volen alguna cançó especial. Pescador d'homes és una de les preferides per alguns ferrierencs. També temes com Trobar-te present en la vida, una cançó francesa adaptada al català, o Aleluia, de Leonard Cohen. Ajuda molt a la família a dues dol d'una manera digna, que se senten acompanyats. Després t'ho agraeixen, però que no saben com dir-t'ho, no? Animar el cant a un funeral el fa sentir partícip i creu que el relleu també està assegurat. Anito explica que tothom hauria de poder tenir la possibilitat que es fes un comiat així.